Ho heu fet molt bé. I escoltàveu els companys? I escoltàveu com a grup? I ara no us sentiu com més relaxats? Sí. Ahora quiero... Perfecte. Ara ho farem amb la... I baixarem a la N. Baixarem a... I després necessitem ser forts i fortes i agafem força de la terra i fem, aquí estem nosaltres podem fer l'espectacle. Penso jo i us aneu afegint una, d'acord? Al nas o si plantats a terra, com un bon arbre. Comencem? Sí? Tonight.
Bueno, molt bé. Hola, Lisbeth, em podries explicar una mica què és el que esteu fent? Estem fent una partitura del nostre retrat i fent un sonor, i jo vull representar que soc molt patosa i m'ha passat moltes vegades perquè a mi tinc una cosa a les mans i se'm cau, se'm trenca o deixo tot per qualsevol lloc. I com penses que serà la millor manera per representar sonorament aquest aspecte teu? Llançant alguna cosa d'un local i que sempre... Tens a la partitura? No, encara no ho he posat, però l'estic fent la partitura ara. Ona, i per on has començat tu? No sé, he començat per allò que vam fer amb la Laia Estruch d'un soroll que ens representi o un so que ens representi, i a partir d'allò doncs estic modificant. Tu com has començat la teva partitura? Jo com soc físicament. I què havies pensat? El primer, fer l'altura, xiular, aproximadament 5 segons, així, i després el meu cabell, com és arrisat, he pensat fer amb la forma que fa el meu cabell. Tu què havies pensat fer amb el teu autorretrat? Jo el primer que volia fer és jugar una mica amb el meu germà, perquè soc molt unida a ell i m'agrada estar bé. Què has pensat tu fer amb el teu autorretrat, primer de tot? Dir com soc, com faig i la meva activitat. Algú amb ritme. Per? Per què? Doncs per fer la partitura. Perquè creus que tu tens molt ritme? Et defineix el ritme a tu? Què havies pensat fer? Quins sons et representen a tu? Em representa, sobretot, la televisió perquè m'agrada i també les palmades al meu braç, que significa que utilitzo molt els braços.